Comencem? Comencem. Digui'm el seu nom complet. El meu nom, Joan Palou Rovira, I quan va néixer? l'any 8, Quin dia? 9, El 9 de... el 9 de l'any 8, al carrer Nou, número 100. El 9 d'abril. Encara més, El 9 d'abril va néixer. sí, encara més, el quarto de darrere. I expliqui'm una miqueta com era la seva família. Sí, una família que vivien bé, eren classe mitjana. Ja vol dir que estaven ben situats, perquè tenien dues cases, tenien una mica de terra i tothom treballava i vivien molt bé. De què treballava el seu pare? El meu pare, l'ofici era sabater, aquests que feien sabates, Per circumstàncies de la vida va deixar l'ofici de sabater i es va dedicar a la terra i amb un carro a fer feines amb el carro i l'euga. Per la raó aquesta que dèiem, de la família, que havien viscut bé molts anys. Però hi va haver-hi una topada per X assumpte entre el meu pare i el meu avi. Ens va treure de casa. Ens va treure de casa i vàrem anar a parar en una casa al capdavall del carrer Nou. Però al treure'ns de casa l'avi, en el meu pare, no a mi, bueno, a mi sí, però jo no hi sabia res perquè tenia 8 anys, encara no. Al treure'ns de casa li va haver de donar una part de la terra i el cavall, o l'euga, diguem-ho així, i totes les eines al jutjat. I per això es va dedicar llavors a la terra i a fer feines amb l'euga. Manava moltes terres? No, molt poc. Molt poc. El que se'n diu amb corteres, dues. El que se'n diu amb corteres, però com que llavors feia feines amb el carro, doncs anava tirant. Anava mantenint la dona i els 3 fills que tenien. Eren 3. I el seu pare on anava a fer el cafè? No hi anava pas cada dia. Aquest dia vaig dir, anava als Carlins. Els Carlins, Era carlí, ell? Sí, era carlí. I descendia de Carlins, perquè el meu avi, tenia 12 anys que se'n va anar amb els Carlins. I el van fotre fora, li van dir, vés-te'n cap a casa teva, maco, que aquí els volem homes, no pas. Amb en Savalls? Era, no ho sé amb el qui, jo m'explicava això, que s'havia anat amb els Carlins, ell i un altre veí, i no els havien volgut allà, van fer marxar. I per això el meu pare conservava encara Carlí. Però en aquells anys eren molt diferents les societats aquestes. No hi havia aquelles passions, enveges que hi ha avui dia, que tots els que són d'una societat, tots hi són per aquesta. Tots, del primer al darrer, tots hi són per xocar. Sí. I burros, els que els segueixen, perquè jo que dèiem l'altre dia que jo anava a l'Aurora, o quan hem començat, jo portava els llibres, jo quan es va haver acabat la guerra, vaig dir que no em parlés mai més cap polític de res, perquè vaig veure masses coses i masses desenganys. Tornem a quan era petit. Es llegia algun diari a casa seva? Aquí? No. A casa hi havia diaris? No n'havia vist cap mai. No n'havia vist mai cap. Partint de la base que jo llavors no llegia, home. Jo als 8 anys només pensava en jugar. Jugava a baltufa i coses així.
quin pensament havia de fer cap més. A més, estudiar, això sí, On va anar a estudi? perquè a mi em sap molt greu dir-ho, perquè jo, alto, tot el que diguem aquí no s'agafi cap acte de fanfarroneria. Jo havia fet sempre notes bones a col·legi, On t'hi anava, a col·legi? amb els maristes, l'hermano Donato, després un que anava, que era tot picat, que mai me'n recordo del nom. Bueno, llavors va venir l'hermano Serra, que ja n'ha sentit a parlar, poder, oi? Però jo ja no hi vaig intervenir amb l'hermano Serra, perquè tal com et vaig dir l'altre dia, em vaig anar a treballar jo quan tenia 10 anys. Quan tenia 10 anys, que em vaig anar a treballar. I com és? Mare? Com és que anés a treballar 10 anys? Com és, senzillament. Amb el grip va morir la meva mare. Va morir la meva mare. Teníem la botiga de comestibles al cap del carrer de Sant Bartomeu, que més tard se'n va dir Can Güell. Saps, això? Aquella botiga de comestibles la teníem nosaltres. El meu pare feia feines amb el carro i la meva mare tenia la botiga, que no era pas a l'engròs, Era una botiga de comestibles i bevia una mica de vi, ciurons i mongetes, macarrons i tot el que hi havia, pasta, I tenien aquella botiga. Va venir el grip i va morir la meva mare. El pare va quedar en això. Bueno, va quedar amb els 3 fills i el meu pare, que va estar molt atropellat, el pare, però se'n va sortir, Els 3 fills ens van repartir, perquè el pare no podia, això que diem, jo tenia 9 anys i llavors, ens van repartir amb els avis i vam anar tirant. Jo vaig anar a petar amb un que mentre jo em feien al camp, pobre de mi, així amb una aixada més grossa que jo. I quan el pare li va parlar d'anar a col·legi, vaig ser dolent fins a més gandul i de tot. Vaig ser una desgràcia. I llavors ja ens havien arreplegat a casa i allò que passava, si una cosa es feia malament al barri, se la carregaven els palous. I no me'n recordo, això no me'n recordo com va ser. No me'n recordo que es necessitava uns segalets per fer casquillos al carrer de Gès. Al carrer de Gès, I saps, allà on el fèiem, allò que més tard havia estat el mecànics i allò, jo sempre que passo per allà baix, jo de Castelló no hi veig, i el vaig perdre allà. I sempre que passo per allà veig aquell carai de biga que em va fer l'ull malbé. Bueno, jo em vaig enterar d'això i vaig anar a demanar feina, sense dir-ho a ningú, ni al meu pare. I em va dir que sí. Em va llogar, ja em va llogar, aquell senyor ja em va llogar. I em va dir que ja podia començar l'any demà. I així me'n vaig anar a treballar jo als 10 anys. Amb en Joan Bofill i Oms, que no era res de Vitris, ni aquestes ni còmics, ni res d'això. Era Joan Bofill i Oms. O sigui, que actualment jo soc la persona, comptant-hi tots, més gran, més antiga o més vella, no sé quina paraula donar-hi, que va fer casquets, va verificar casquets aquí al poble de Torelló i a Espanya. Jo puc vergonyir-me d'això, que no m'ha servit per res. Tornem enrere. Expliqui'm quins records té del col·legi.
només aquests, que jo sempre havia tret bones notes i que els germanos m'estimaven molt. No en tinc cap més. I a l'hora del pati a què jugaven? A l'hora del pati a què jugaven? Sí, a saltar allò que feien pilans que ens posàvem així, i córrer per allà. Alguns encalçaven una pilota, però pocs. No t'acostis, Santi. Poca cosa. Quant de temps va treballar amb en Bofill? Amb en Bofill? Quant temps? 4 anys. Jo vaig treballar amb en Bofill 4 anys. Perquè allò va anar creixent, Vaig treballar amb en Bofill 4 anys. I jo havia de ser capellà. Això que dèiem, amb en Ramon, mossèn Ramon. Però al morir-se la mare se'n va anar tot per portes, Bueno, i va ser com vaig anar a demanar feina. Doncs, llavors, el meu avi em volia fer ser cisterner. Deia que un pilot de Vímex, i l'amic, perquè llavors totes les famílies, més o menys, m'anaven una mica de terra, quasi bé tothom, Em deia, mira, un fes de Vímex, i al canvi, diu, ja en tens prou per viure. Tenia raó, però per viure en aquest món no n'hi ha prou, oi? Per viure així, per viure pobre, diguem-ho així, no n'hi ha prou. Encara que llavors se conformaven la gent. El meu pare em volia fer ser pastisser, que deia que amb uns balances i un sac de farina ja estava. I jo volia ser mecànic. Un dia el meu pare va parlar amb en Balmes, en Jaume Balmes, l'avi d'aquests nois, l'avi. Bueno, no, jo dic mentida. Allà on treballava el meu pare de sabater, hi havia un noi, perquè en aquells anys, quan un acabava l'aprenentatge, quedava la contracta de seta, Hi havia un noi que havia acabat l'aprenentatge. Mira, va anar amb en Balmes i li va dir, en Balmes em va llogar. Ara bé, 4 anys feia que jo treballava amb en Joan Bofill i Homs, I quan vaig anar a despedir en Joan Bofill i Homs, perquè m'estimava, m'apreciava, perquè havíem jugat molt amb el seu fill i de tot. I anava a casa seva, jo, bueno, despedeixo, em va fer així, diu, on vas a treballar? I li vaig dir, com dic, me'n vaig aprendre de mecànic. Em va posar la mà a l'espatlla i diu, et felicito. Diu, vés-te'n a aprendre de mecànic, i aprèn-ne força. I quan acabis l'aprenentatge em vens a veure'n a mi. Però, com que en Balmes feia companyia amb en Miquel Vidal, bueno, això és història, Sí, expliqui. Feien companyia amb en Miquel Vidal. Hi havia coses que discrepaven molt ells dos. Però va arribar un moment, allò que diuen, que tant s'estira la corda que es trenca, Es varen partir. Jo llavors tenia 2 anys d'aprenentatge. Però en aquells anys, a 2 anys d'aprenentatge, ja érem com un operari, perquè ens apretaven. Ara no, ara el foten amb un racó allà a fer remesa i res. Vol dir que de mecànics en surten ben pocs. Bueno, van venir, es van partir ells dos. Al partir-se les màquines, es van partir el personal. A mi em va tocar anar amb en Miquel Vidal. No sabria com dir-ho. Jo sempre havia tingut un esperit mecànic, tafaner, diguem-ho així, Però em va tocar treballar 8 anys
a Can Miquel Vidal. Can Miquel Vidal, que jo, aquella casa que ara terren, l'has vista, aquella casa? Va ser la primera casa que es va fer amb tot aquell terreno, de Miquel Vidal. Bueno, em vaig anar a treballar amb el Miquel Vidal i no, anava treballant. Com que érem només dos mecànics i un aprenent, jo ja no sabria com dir-ho, si era encarregat, no era res, però allò que em cuidava de tot. Va haver-hi un dia que hi havia dos dropos, ara això gravat, esborro. Ja ho esborrarem. Esborro. Que jo sóc molt bon minyó, però no te'n fiïs mai dels bons minyons, perquè algun dia hauria fet mal amb algun d'aquells i havia fotut el martell pel cap. Bueno, va arribar un dia i a l'hereu Bofill va haver d'anar a fer la mili. Jo me'n vaig anar a Can Bofill. I el que em va veure l'avi diu, ja sé per què vens. Dic, home, sí. Diu, què? Diu, vols venir a treballar? Dic, sí, m'hi voleu. Diu, ja estàs llogat, Diu, però has d'anar amb en Feliu Cotrina i dir-li que t'he llogat jo. Quan vaig arribar jo a Can Feliu Cotrina, ja ho sabia. Ja hi havia telefonat ell, En Feliu Cotrina em va rebre molt bé, I així vaig entrar a Can Bofill. Així vaig entrar, que llavors ja era vitri. Llavors ja era vitri. Bueno, vaig entrar com a mecànic, que llavors eren 4. Hi havia un tal Caselles, en Rossell, en Mitjans i jo. Jo era el més jove, era un xavalot, llavors ja veuràs, llavors tenia, sí, devia tenir 31 anys, 31, sí, llavors tenia 31 anys jo. Bueno, en fi, la primera cosa que em va ensenyar en Feliu, d'unes peces, diu, les coneixes? Dic, sí. Diu, quina sonada que ens va fotre, en Miquel, però bueno, en fi. Llavors unes altres, i diu, i aquestes? Dic, sí. Diu, doncs això ha sigut la perdició d'en Vidal, d'en Miquel. Bueno, en fi, vaig anar fent així de mecànic, perquè hi havia un altre, un tal Caselles, aquell feia d'encarregat, però treballava també, I així anàvem tirant. Quina feina feia exactament vostè dins de la vida? Jo? Sí. O matrius. Els matrius. Encara tinc un llibre a casa que no hi he pensat a portar-li. Que diu Matrius Joan Palou. Que ho vaig dir una l'amo, dic. Els hi vaig dir, com almenys permís per posar-me el meu nom. Però bueno, en fi, feien matrius, I així es va venir la guerra, Així es va venir la guerra civil, Quan va començar la guerra, l'empresa com funcionava? Funcionava divinament. Divinament, encantats de la vida de tot, Va venir la guerra i ens van col·lectivitzar. Com que allò funcionava les 24 hores al dia, en els mecànics, 3 mecànics, ens varen distribuir en una secció, no encarregats, a dir, preparar, canviar les matrius. No érem encarregats, érem mecànics. I varen venir molts mecànics de fora. Nosaltres érem mecànics, però llavors no érem mecànics. Érem uns jefes de secció, diguem-ho així, Sí. I així es vàrem anar tirant. Expliqui'm com feien les bales. Com fèiem? Les bales. Les bales, sí. Rudimentàriament. Venien de la Camp Dèbia, de la Farga a la Cambra, ens portaven unes càpsules així.
nosaltres les transformàvem a base de passades, diguem-ne, les transformàvem amb la bala. En plàcido, perquè a dintre la bala hi va plom, ja podeu saber. Bueno, la bala és coberta d'aram i a dintre és plena de plom. Fèiem allò i arribaven i les anàvem passades fins a tenir la forma. Unes la tenien, diguem, amb la punta rodona, les altres la tenien amb la punta així, punxeguda, i anàvem fent les bales d'aquesta manera. Va venir un tio rus aquí que ens en volia ensenyar i va resultar que era un tipus d'aquells de la revolució a Rússia que en sabíem més nosaltres que ell. Es va acabar la guerra i està clar. Bueno, durant la guerra ens van col·lectivitzar, Quantes bales feien al dia? Un dels últims pedidos que va fer varen sortir 120.000 bales en un dia. 120, aviat has dit, en un dia. Però havíem anat allò mig modernitzant, diguem, això. Però es anava augmentant la producció. La producció mitja era de 70-80. 70, normal, Però això que dic jo, a última hora anàvem evolucionant, alguna màquina que es havia arraconat, que no servia, s'adaptava amb alguna coseta, i així vàrem arribar a aquesta quantitat. L'última que es va fer. Llavors va venir la desfeta, diguem-ho així, allò es va parar, i Quan es col·lectivitza, qui mana allà dintre? ningú. En Mills? Ningú i tothom. Ningú i tothom. En Ricardo Mills? En Ricardo Mills? No, per què? Allà venia, això que diem, en Ricardo Mills, era no sé com dir-ho, érem quatre fàbriques col·lectivitzades. La Vitri, l'Àngel Rusquer, en Miquel Vidal i en Plàcid Nofre. I ell feia una visita diària i s'hi convenia dues a cada fàbrica. Vol dir que ell parlava allà amb els dirigents, que sempre hi havia un dirigent, parlava allà i amb el jefe, diguem-ne. I jo no sé el que deien, bueno, en fi, nosaltres anàvem fent les bales i ells feien la xerrada. Sí, és aquí. Quan cobrava, com va començar a treballar a la Vitri? Durant la guerra. Durant la guerra, sí. Un feix de bitllets cobràvem, no me'n recordo pas jo. Perquè aquells bitllets sí tenien, però el que faltava era teca. Teca. Un lot de menjar no els hi donaven? Sí, ens donaven un panet així cada dia. Ens donaven un panet així cada dia. I tabaco pels fumadors. Aquesta és bona, Jo tenia... Sí, llavors tenia uns 17 o 18 anys. No, 20 o 21 anys. Vaig agafar la mania que el fumar em feia mal. Ja fumava, que el fumar em feia mal de queixal. I un dia vaig allà amb els aprenents, que ens reuníem en un lloc que en dèiem les Pollancredes, encara hi ha el nom del carrer, i l'un li vaig donar la patraca, l'altre li vaig donar la pacatilla, l'altre el senador, i vaig dir que no volia fumar mai més. Amb la guerra, em deleguen a mi per cuidar-me del tabaco. Jo anava a l'estanc, quan l'estanc ens deia que hi havia una remesa de tabaco. Jo anava a l'estanc
I si eren 40 fumadors, em donaven 40 racions. Però jo els en fotia 41, Una que em feia d'estrapel·lo i una que en tenia jo, eren dues, eren molts cèntims llavors, perquè jo vaig tenir sort del tabaco, Doncs així anàvem tirant i ens donaven el pa. Bueno, i com que l'avi Bofill tenia una propietat, aquí vaig a la llei, i collíem els pèsols i això, i de tant en tant ens donaven una ració de pèsols. Sí, vol dir que... Bueno, el principal era el pa, El de més ens donaven, no sé pas els bitllets que ens donaven, no me'n recordo pas, Donaven bitllets i res més. I treballs a viure-hi. Tornem una miqueta enrere. Vostè, quan era jove, quan va començar a militar al sindicat? Jo? Sí. Sí, militar, sí, podem la guerra, Abans de la guerra no era al sindicat? Sí, bueno, sí. Sí, anàvem allà, pagàvem, no sé si era 20 cèntims, em sembla un ral que eren 25 cèntims, Sí, anàvem allà, pagàvem i ja estava arreglat. No militava jo, Militava com tots els que treballàvem allà, que cotitzàvem. No vaig militar, només això que dic jo, amb la guerra, que em van nombrar d'aquestes coses. Militava això que dic, repeteixo, que portava els comptes de l'Aurora. Jo no tenia res, només no pensava en res. Portava allò, només portava allò i ballar, res més jo no pensava per res més. Expliqui'm una miqueta l'Aurora, com era. O sigui, era una sala de ball a baix i tot un local a dalt. Estava, no hi havia per res més, No. I allà què hi feien? A l'Aurora, això que dic jo, no sé, tenien molts socis, La gent anava allà, prenien cafè, alguns, pocs, es quedaven allà, feien una partideta, de botifarra no es feia llavors, de la manilla, i altres feien el canari, però res més, no es feia res més allà. De tant en tant, es feia un mitin, que en deien. Sí, hi anava força gent, però allà es havia acabat tota la d'això, de l'Aurora, tota la d'això, allà es havia acabat. La gent del sindicat anava a l'Aurora. Sí, tot el sindicalisme, diguem-ho. Bueno, hi havia la d'això, la UGT, que tenia un altre, d'això no em recordo on, al carrer de Sant Bartomeu. Però aquests van venir després. Sí. Aquests van venir després. Sí. En aquells dies només hi havia el CNT, no hi havia cap més. Sí, no hi havia cap més. No hi havia cap d'això d'un altre cafè, quasi bé, com un altre cafè, com a Can Guiu, que en dèiem. Sí. I se'n recorda d'en Pere Figueres? Sí, que me'n recordo. Era un paleta, En Figueres era un paleta. Amb uns vidres pobrets, com vaig arribar a portar jo. Com d'aquí allà no es veia res, uns vidres així gruixuts. Era un paleta. Ara, aquest paleta tenia uns ideals, Això sí que me'n recordo. Però a mi no m'havia fet res. Ell anava allà, escrivia sempre. Era un home que escrivia sempre. Així, escrivia sempre. I no sé què, no puc dir res més d'en Figueres, jo. Se'n recorda quan es va morir? Sí, de l'enterro. Va ser el primer enterro laic que es va fer aquí a Torelló. Hi va haver molta gent. Això sí que me'n recordo, sí, però es va fer l'enterro i es va haver acabat. Va quedar la seva viuda,
i amb en Jovinyà eren cunyats. Sí. En Jovinyà es va quedar... tenien un negoci, a més de paleta, tenien un negoci de Portland, I en Jovinyà es va quedar el negoci de Portland i no es va parlar mai més d'en Figueres. No se'n va parlar d'en Figueres, ja va estar. Se'n recorda la primera vegada que va anar al cine, vostè? Jo? Sí. No. La de les primeres. No me'n recordo. El Can Guiu. Can Guiu. Saps on era? Es va ser Can Moles. No me'n recordo, però sé que vaig anar al cine amb els companys. Quasi bé tinc de dir que no em recordo amb el que hi vaig anar. Després vostè va treballar a Can Guiu, no? Sí. Tal Codinacs era el que es cuidava de tot el cine, com va ser més tard en Serra i Torelló i això, cuidava d'això. Un dia va venir d'això i em va llogar, diguem-ho així, per netejar, després de la sessió, passar l'escombra ben neta i això. I llavors, quan s'acabava, llavors endreçar-ho ben endreçat, No em recordo quan em donaven molt pocs cèntims, però bueno, com que jo tenia la dona i dos segals amb uns ullals així llargs, doncs jo havia de mirar de treure cèntims allà on podia. I per això em vaig llogar allà, fins que allò se'm va anar per portes. Fins que es va fer el Servianum, i al fer el Servianum ja es va tancar Can Guiu. Va tancar Can Guiu. Vostè se'n recorda com construïen el Servianum? Mare de Déu, si me'n recordo. Mare de Déu, si me'n recordo. Com si fos avui. Allà on hi ha el Servianum, hi havia una esplanada de terra, res d'edificis. Hi ha una esplanada de terra molt grossa. I hi portaven, perquè hi havia dos tallers, Can Coma, allà on hi havia Gorlibars, i encara hi deu ser, allà hi havia la fàbrica de Can Coma. I allà on hi ha el Servianum, hi havia un munt de terra, i allà a sobre hi portaven tots els buscalls que Can Coma havien menester per fer les caixes. Els llibrats més gros que se sentien era allà. Els carreters de l'agència, mare de Déu, però portaven la fusta cap allà, aquell cim. Per això dic jo que me'n recordo. Sí. Va haver de treure... Avui dia en diríem camionats, llavors en dèiem carros de terra per aplanar-ho en el pla que està avui dia. I es va fer el Servianum, ja ho crec que me'n recordo. Sí. Quan era el Servianum, de tot això me'n recordo divinament, de tot. De tot. Havia anat al cine, al Servianum. Sí, ja ho crec que hi anava. Ja està amb la xicota, hi anava. Quan vaig posar-me a festejar. Sí, no. Perquè la meva dona només tenia dues passions i quasi bé me les va comanar. El cine i el ball. No fèiem res més, ella i jo. Quan ens vam posar a festejar, no fèiem res més. El cine i el ball. I treballar. Treballar, això sí, però res més. On anaven a ballar? A Cal Argelagués, al carrer de Sant Josep, que en dèiem a Cal Argelagués, i després a l'Aurora, i anàvem a vegades a Can Branques, i així, anàvem voltant. La música era amb orquestra o amb manubrio? No, sempre el roncador. Bueno, també hi havia
allà on es ballava més amb orquestra, això que dèiem, era l'Aurora. Per això, aquests 7 o 8 que ens cuidàvem, doncs anàvem a jugar. Fèiem números i ara tenim cèntims per jugar a l'orquestra. Ja la jugàvem. Ja ens els gastàvem. Aquí. Però no. Més que res, el manubio, que en dèiem. El manubio. I a la compartiva? Ui, la compartiva va venir més tard. La compartiva va venir molt més tard. Abans de la guerra, no? Jo també hi havia anat a ballar a la compartiva, però ja de casat. Sí. Ja de casat hi havia anat a la compartiva, jo. Jo no em vaig ser mai de soci de la compartiva, perquè com que teníem molta amistat amb botiguers, alguns ens havien afavorit bastant, doncs hi vaig anar molt poc. Ara de casat hi havíem anat algunes vegades, a ballar, però molt poc. Quin any es va casar? Jo, l'any 31. L'any 31, el 18 de setembre, que era Roca Prevera. Ara farà els anys. Que ens vàrem casar. Una altra afició seva són els ocells. Ah, sí? Bueno... Expliqui'm d'on li ve. Els ocells? Jo tenia 6 anys que el meu pare ja se m'hi emportava. Vol dir, com va seguir allò, va anar creixent. Vaig casar, tenia ocells, però va venir la guerra i el poc menjar que hi havia, que tenien els graners, el poc menjar te'l feien pagar molt car. Llavors vaig afluixar, llavors en tenia 4 o 5 només, i encara havia de trampejar per arreplegar-los a menjar. Però bueno, els tenia, I quan es va haver acabat la guerra, un dia estava jo a dalt al Puig, amb un noiet que encara és viu, era molt més jove que jo, caçant ocells. I tot emplegat aquell nano em diu, Joan, la Guàrdia Civil és allà. No fem pas cap mal, no? Fem pas cap mal. Bueno, nosaltres dèiem que anaven baixant. I venen cap allà nosaltres. Hi havia un guàrdia civil que dèiem el del Cojo. I el meu fill feia broma amb una seva filla, broma d'un tros lleuger, amics, llavors eren tots junts. Diu, què hi fas aquí? Sí, mira, ja no sé que fem cap ocell, no havíem agafat cap. Coño. ¿Sabes que no se puede casar? Ai, no ho sabia. ¿Tienes licencia? Coño, llavors, clar, vaig dir que no sabia que se n'hagués de menester. I quan em va haver fet enronar, saps què em va dir? Que en España se necesitaba licencia incluso para ir a mear. Jo, la veritat, em pensava que em fotria alguna bufetada, perquè llavors no sé, pensava en gaire, Diu, bueno, mire, coge los trastos y te vas para tu casa. Y a nosotros no nos ha visto nadie. Jo crec que ho vaig fer de seguida, les gàbies amb un pilot i cap a casa. És una anècdota dels ocells. Bueno, però llavors, això em va bufetejar una mica. I va venir les llicències, el treure llicències. Es havien de treure llicències, llavors. Ho van implantar en Franco, això. El primer de treure llicències aquí a Torelló va ser un tal Vicenç Guarda. Ja va estar. Com que n'hi va haver un,
ja va estar, eh? I llavors vaig plegar els ocells. Tornem enrere. Se'n recorda de quan es va proclamar la Segona República? El 14 d'abril del 31? Sí. Em recordo que es va concentrar mig poble, a la plaça de l'Ajuntament. I allà van cridar visca la República i vet aquí, sí. Però res més, no va passar res més, És que que ho recordi jo, no va passar res més, Sí. I a vostè li agradava? Li agradava això que hagués arribat la República? No perquè ja dic, no pensava res. Jo no pensava res, Perquè allò de dir el sentit polític, he militat seguint uns altres, Però allò de dir, per tenir una convicció, si és com molta gent ho feien per convicció, no l'he tinguda mai. I menys quan es va acabar la guerra. Perquè quan es va acabar la guerra vaig dir que jo penjaria tots els polítics. Perdona si tu ho ets. Perdona'm, però ho vaig dir-ho així mateix. Perquè vaig aprendre, durant la guerra vaig aprendre masses coses i quan es va haver acabat encara més. No n'he pogut dragar mai cap. De mi política, si em diguessis aquí que hem de parlar de política, et diria per on tinc de passar. Vol dir que de política no me'n demanis res. T'exanya, Soc molt franc. Política, res, ni cinc. Soc català, ens hem d'entendre, Però políticament no. M'agrada Catalunya, ens hem d'entendre, però políticament no. L'any 32, quan va venir el president Macià, se'n recorda? No me'n recordo. I dels fets d'octubre? No me'n recordo, és estrany, I no me'n recordo jo d'en Macià. Em recordo d'altres coses d'aquell temps, però d'en Macià no me'n recordo, mira. Dels fets d'octubre? Mane? Què va passar aquí a Torelló, dels fets d'octubre? 6 d'octubre. El 34. El 34. Llavors que va venir la Guàrdia Civil i tot allò, o sigui, conxos, que van espantar mig poble. Van tirar uns quants tiros de dalt al Puig, els uns per aquí, els altres per allà. Llavors van córrer pel poble tots els homes de 18 anys que s'havien de presentar. Jo, la veritat, com que no havia fet res, em vaig presentar. Per què? Hi va influir la meva dona de dir, va, vés, no tinguis por, no vés. I ens van portar cap al Tres Ponts. Allà, com que havien tirat els raïls a baix el riu, van portant a tothom allà a arreglar la via. Però els raïls eren a baix el riu, cony, que els havia de treure. Ells no s'hi ficaven pas, oi? Sí. I allà, anar fent per aquí i per allà, van treure, com que no hi volia anar ningú, van treure una persona que es va despullar, que ja ha començat a ser fredota, cap a baix, lligar amb una corda, lligar els raïls. Sembla que n'hi havia 4. I els altres, jo no, perquè jo sempre em vaig escapar tant com vaig poder, francament. Jo no. A dalt, estirar la corda, pujar els raïms, ja hi havia empleats de la Renfe, van posar els raïls, ja se poden marxar per casa. Llavors ve acabat. Què havia passat perquè vinguessin els del Tercio? Ai, noi, no me'n recordo. Hi havia una huelga, em sembla. No me'n recordo. No, diria la veritat. No me'n recordo.
I arrel d'això van agafar amb en Rutges, amb en Mils, amb en Bort, Els van agafar, però no els va passar res. però van estar a l'Uruguai. Bueno, sí, els van tancar, això sí, però no va passar res. No sé quants dies van passar i es va normalitzar tot, ja va estar arreglat. Els trens van circular, tots anàvem a treballar cada un al seu puesto i ho vam arreglar així. Quan va començar la guerra, com se'n va assabentar que començava la guerra? Allà al taller, perquè van venir allà senyors, això que dèiem, amb la Mils i això, i allà mirar-se al taller, i llavors van saber que el col·lectivaven. Sí, així, d'aquesta manera. D'aquesta manera em vaig enterar jo que començava la guerra, vamos. Sí. Perquè, com dic, simpatitzar ben bé no he fet mai. Ara, allò de dir que et trobaves embolicat per aquí o per allà, o veies això o veies això altre. Però allò de dir embolicat, no. Quan van cremar les imatges de l'església? Jo no hi vaig estar. No, però com ho va viure? Jo perquè llavors havia estat catòlic, jo, la veritat. Soc catòlic, però no vaig a missa. Bé, doncs ja feia dies que durava la cosa, Els van agafar i les van portar allà on hi ha, perquè hi havia un altar molt maco, que era molt maco, allò va ser on vaig començar a tenir jo això de cremar coses així, biblioteques i tot això, vaig començar a agafar com no sabia el que dir, vamos, que no m'agradava. Sí, van portar tots allà al firal, que em dèiem allà on hi ha els col·legis, i hi van calar foc. I es va convertir en el graix dels camions que portaven el fato cap a Barcelona i el portaven cap allà i d'altre cap aquí i d'això. L'església es va quedar neta, porca. Sí, perquè després ho vàrem pagar nosaltres. Va quedar això. Fins que es va haver acabat la guerra. Sí, quan es va haver acabat la guerra, llavors me'l vaig carregar jo i d'altres, perquè jo no hi vaig anar a la guerra. Vaig quedar fent material de guerra, això que ja hem comentat abans, Però tots els que ens havíem, diguem així, enxufat, diguem, en donar-me aquesta paraula, oi? Ens van agafar i hi havia diverses cases que estaven plenes de brutícia dels refugiats, I l'uns, 3 o 4 o 5 a netejar aquella casa, 6 o 7 aquesta altra, uns quants a l'altra, i uns quants a l'església, a netejar-la, N'hi havia de porqueria, mare de Déu. Però la vàrem netejar. Després ben plena de pols i tranyines a dalt, i així la deixàvem. Després ens varen fer, perquè dintre el grup meu n'hi havia de paletes, varen fer l'altar major. I a l'altar major entraven els camions per la plaça Nova, era pla. I llavors havíem de fer de manobres. I quan ja va estar, ens van dir, no em recordo quina festa hi havia, van dir, bueno, ara ja us podeu anar per allà on voleu. Jo me'n vaig anar a treballar a Manlleu de mecànic. No els pagaven per fer aquesta feina? Sí. Em sembla molt que ens donaven 6 rals cada setmana, Una misèria. Els que fumaven quasi bé no tenien pel tabaco. No. I per què se'n va anar a Manlleu després de treballar? Perquè llavors va passar l'aigat
Això és després de l'Aigat. Va passar l'Aigat, I a la Vitri ens van dir que havien de tornar a posar puesto, però llogaven el personal, perquè llavors a la Vitri hi érem almenys 40 o 50. Llogaven el personal per antiguitat. Jo, repeteixo, com que era el més jove, doncs em tocava al darrere. I quan ens van deixar anar d'allà, em vaig anar a Manlleu, a demanar feina. Vaig ensopegar. I vaig treballar 1 mes i mig, a Manlleu. Vaig ensopegar, anava amb la bicicleta. Si el mes i mig eren 45 dies, els 30 vaig ensopegar amb pluja. Vaig agafar cada xaparrón que treia foc. Havien d'anar allà per les garrofes, Sí, fins que em varen demanar els de la Vitri. I aquí està, tot llavors, fins als 65 anys, 66. Tornem a la guerra. Va passar gana durant la guerra? Sí. Gana, no, perquè em vaig espavilar sempre. Com? Com es va espavilar? Anant a demanar caritat. En plena guerra? En plena guerra? Sí. Sí, jo anava per aquí i per allà els diumenges, ara cap a aquest cantó, ara cap a aquest altre, i sempre portava alguna cosa a casa. Una. La pastissera, no el pastisser, ens hem d'entendre ara. La pastissera del carrer de Sant Bartomeu, per mi i la dona va ser un àngel. Perquè entre el que em donaven de pa a la Vitri i el que et deia de la guerra, i el que ens donava ella d'amagat, havíem menjat sempre més o menys. Jo, com que el meu pare va marxar cap a França, vaig agafar una part de la terra que ens robava el meu pare. Vaig menjar sempre patates. Sempre no, perquè com que era molt poc tros, els acabàvem. Ara, de naps no em vaig menjar mai, la veritat. Doncs vam anar trampejant sempre amb la dona. La dona era molt estalviadora, per massa. Per massa que era garrapota, comprens? I no, vam menjar més o menys sempre, comprens? Durant la guerra. Ara que ja dic jo, Sant Martí de Sobremunt, per tot arreu anava jo allà i sempre portava més o menys menjar. Anava a les cases de pagès. Les cases de pagès, sí. I em podria explicar-ne moltes anècdotes de les cases de pagès, però seria massa llarg, no cal. Expliquin una. Expliquin una d'aquestes anècdotes. Una? Sí. Dues. La tia de la dona, Sant Martí de Sobremunt, hi saps? Bé, doncs estaven allà. I això que deia, jo marxava al dematí fosc, a peu cap a Sant Martí, perquè no hi havia pas cotxes de línia, a peu cap a Sant Martí. Allà els ajudava a treballar al camp, perquè tenien 2 cases de pagès. La veritat, ells fotia un dinar, però per passar mitja setmana. Aquesta és la veritat, perquè hi ha veritat i mentida. Bé, i una vegada mateix, en qüestió d'hores, vam remenar 1.500 quilos de patates. Una altra cosa, I dinar, ja dic, no vaig poder baixar mai ni un tros de pa així. Anaven 2 dones aquí a Torelló, allà, i sempre em marxaven amb un pa de 10 euros. Jo no em vaig poder portar mai cap. Per què? Bueno, després ho va dir un cop acabat la guerra. I saps per què?
aquelles dones anaven a seure el cuento, ells portaven alguna coseta i jo no vaig dir mai un tros de pa que Déu-n'hi-do. No ho vaig dir mai. I aquelles dones li demanaven sempre un bocí de pa que Déu-n'hi-do. I em va dir, diu, aquí a casa tots els que havien demanat que Déu-n'hi-do, diu, no havia marxat cap sense gota de pa. Què et sembla, quina sortida? I jo, en parentiu, i treballava, perquè afanyava el dinar, No havia pogut endur mai res. Una anècdota de la guerra. Un altre any. Només dues, N'hi ha moltes. Només dues. Jo em trobava en una casa que en deien a Taulats, allà dalt a Vidrà, al camí de pujar dalt, a Siuret. Jo, no sé, el meu caràcter, sempre potser llàstima o el que sigui. Bé, em trobava allà amb aquella gent que hi havia agafat amistat, Esmorzàvem. Tot un plegat truquen a baix a la porta. Aquella gent baixen cap a baix i va resultar que hi havia dos tios d'aquí a Torelló. Dos tios d'aquí a Torelló. A demanar què tenien. Arriba la conversa i diuen, nosaltres sabem que teniu mongetes. Diu, ens heu de vendre mongetes. Que no en tenim. Diu, sabem que teniu dos nois amagats. Aquella gent es van veure fotuts. Perquè si us denunciem, que també i allò dels sostres de les cases, que hi havia unes esquerdes aquí, les fustes, Collons, però si tu els coneixes, aquest parell. Tu els coneixes. Bueno, que sí, que no, aquella gent els van vendre, no sé, 3 o 4 quilos de mongetes. Ai, pobres de nosaltres. Jo els vaig dir, no us espanteu. No tingueu por de res, que no tornaran pas més. Comprens? Dic, per què? Si tornen, i jo sóc aquí, no tornaran pas més. Vam deixar així. Amb un d'ells, al cap d'anys, de molts anys, no sé quants, li vaig dir, dic, tal dia, tal puesto, vareu fer això, Dic, si jo us foto una denúncia, aneu a Girona de seguida, Dic, estigueu... Dic, ara no, dic, ja ha passat. Ens posàvem a treballar a les 5 del matí. I un dia toca a les 5 del matí i l'encarregat en lloc. Van allà amb un apartament i el troben mort allà a terra. Ja l'hem passada, Bueno, sí, mort natural, Bueno, la secció aquella es havia de nombrar algú. Hi havia d'haver algú allà. I va cridar el mecànic més vell que hi havia a la Vitri. El més antic, no vell, antic. I li va dir, diu, mira, diu, hi ha 2 places per cobrir. Una, la d'en Paulino, que es deia Paulino, aquest senyor. L'altra, la meva. La seva, no la meva, no, la seva. Diu, perquè jo, diu, no puc fer-ho tot el que faig. I era el jefe, i era dels grossos, llavors. Però encara treballava, I diu, he acabat. Diu, jo no puc fer tot. Diu, vol dir que, goita, diu, hi ha aquestes 2 places. Una, com a jefa de mecànics. I l'altra, per cobrir la d'en Paulino. L'en Paulino hi treballaven moltes dones. I almenys hi tenia almenys 20 o 25 dones al seu càrrec. I l'altre eren més homes, els cortadors, les premses.
Saps què són les premses, Bueno, diu, te n'interessa cap? I l'altre diu, sí, em quedaré a la segona. Bueno, ja en tenim una de coberta. I va cridant en Palou. Perquè en Palou, jo tenia molta paciència. I aquell home m'apreciava per la paciència. Jo tenia permís per anar-me'n a l'hort, això que ara és dels cotxes, per anar a l'hort, estar-me un quart allà mitja hora amb els meus pensaments i reposant, no d'esforç, més de neguit o no sé què. Perquè jo tenia paciència, em havia passat 2 dies amb un llimató així anar gratant. I aquell home em deia que no sabia d'on treia la paciència. I em va dir això, diu, mira, Palou, diu, hi havia això, diu, i en Rossell s'ha quedat allà, diu, et veus amb cor, tu, de fer-lo de mecànics, com que Can Miquel Vidal, allò que he dit, que érem 3 i jo ja ho feia. I com? Dic, sí, diu, jo ja t'ajudaré amb tot. Diu, si t'interessa. I així es vaig quedar encarregat dels mecànics. Llavors érem 7. Però 7 mecànics els donaves una feina que tenien 2 hores de passada o això, Doncs jo era l'encarregat, però treballava més que ells. Perquè quan ells plegaven, llavors jo m'havia de quedar a vegades. I així es vaig quedar encarregat dels mecànics de la Vitri. Jo va anar pujant, i van passar coses a la Vitri, a l'empresa, entre els amos i això, i un dia ens van cridar, llavors hi érem, sí, em sembla que érem 37 operaris, ja. Jo no podia fer-ho. Jo no ho podia fer, la veritat. Perquè ara imagina't tu, 37 mecànics, la feina que donen. I els hi vaig dir, dic, Feliu, jo no ho puc fer tot. Diu, ja ho veig. Van agafar un mecànic i el van, que era de família d'ells, el van donar aquell encarregat dels ajustadors, jo dels torners mecànics. Va passar alguna cosa a la Vitri, vam tenir una reunió, i en allò, i en Vicenç Baixeres, el coneixies, en Baixat? Bueno, està clar que no fa, ara mateix ja deu fer 32 anys que és mort. Bueno, embolics, i ens van nomenar contramestres, perquè van dir que no podien ser, no podíem cobrar com el director. I això que jo cobrava més. Jo cobrava més que el director. Ens van nombrar contramestres. I així vaig arribar al final de la Vitri. Però jo cobrava més, perquè hi tenia els 5 punts a la dona, que en dèiem, i els 2 punts a la canalla. I com que el sou amb el director era molt similar, era dels contramestres, dels 2 contramestres, amb el director era molt similar, llavors resultava que cobrava més que el director. Molt bé, espera, tornem a coses de durant la guerra. Va. Una miqueta quan van haver-hi els assassinats. Els? Quan van matar els 19. Sí, què? Com es va viure això al poble? El poble estava espantat. Es va viure, si tothom s'ho callava. Jo no vaig saber-ne res fins al cap d'un parell de dies. Això que deia, ens ficàvem a la Vitri
ficàvem a la Vitri i no en sortíem a vegades fins a les 11 i les 12 de la nit. Que ja t'ho vaig dir, que vàrem trobar aquells 2 o 3 segals, així amb piets petits, ja et diré hasta noms, l'exdirector de Can Matabosc, l'esparter i encara 2 més, comprens? Eren així i el fusell era així. El fusell tocava a terra i ens varen desafiar, comprens? Vol dir que ens ficàvem a la Vitri i treballàvem paus. Això, aquests eren milicians, aquests que em diu. Sí. Deien que eren milicians, no sé el que eren, no sé, desgraciats. Perquè dic, si tenien 18 anys, home, 18 anys, havien de desafiar homes de 50 com hi havia, que jo no els tenia pas, però en el grup aquell que sortíem de la Vitri, que érem 6, ens havien d'encarar els fusells, beneits, comprens? I per això dic jo que vaig tenir moltes experiències, Però clar. Però no. Jo no em vaig saber res d'aquests fusellaments. Cap d'un parell de dies, no sé com va ser. No sé com va ser jo, sí. Però la gent que formava part del comitè, la gent del comitè, que molts eren de l'Aurora, no? Sí, quasi bé tots. Això quasi bé tots. I allà ja era el punt de reunió de tot. Ja portaven tot el timó de... Perquè, diguem, en aquells anys, com en direm, revolucionaris, el centre dels revolucionaris, diguem-ho així, oi? Sí. Perquè llavors els carlins ja estaven, ja no cortaven ni pitjaven. Només hi havia el centre catòlic, que era l'escola, allà on hi ha el banc aquell i tot allò. Això ja te n'has de recordar quan ho van aterrar tot allò. Sí. Doncs llavors es havia fundat allò, feia pocs anys. Només hi havia això, perquè allò que dèiem l'altre dia, del puf i la barretina, ja quasi bé ni se'n parlava. Ja llavors ja no se'n parlava. Però vostè en Rutges el coneixia, per exemple. Sí, que el coneixia d'haver-hi enraonat, però d'haver-hi tingut cap conversa, no. Jo conversa sobre l'assumpte, no havia tingut cap. Ni amb ell, només amb la Mil sí alguna vegada, comprens? Amb la Mil sí, una vegada, i amb els altres no. Jo no m'hi vaig embolicar mai. Per dir embolicat, mai. Per què? Repeteixo, jo no tenia cap idea fixa del que estava passant perquè era jove. Era jove. Seguia la corrent, ara cap aquí, ara cap allà. I prou, no puc dir res més. Vaig passar això que dic, coses, experiència amb aquestes i d'altres, comprens? En Pallarols. En Pallarols, era un home corrent. Jo no hi vaig enraonar mai. En Pallarols no hi vaig enraonar mai. Perquè no s'havia presentat, ens hem d'entendre. No hi havia hagut una ocasió de tenir una conversa amb aquell home, en Pallerol. Però sabia qui era, vostè? Home, ho sabia tot el poble, que en Pallerols ho dirigia tot. Entre ell i en Rutges i la Mil eren els amos. Això ho sabia tothom. No ho sabia pas jo sol, això. Ho sabia tothom. Se'n recorda que hi havia refugiats de guerra aquí? N'hi havia molts. Això que deia, era Can Badier, ple de refugiats, a Can Faure, ple de refugiats, a Can Cònsol, que ara ho han aterrat, ple de refugiats, allà dalt, anant cap a Malianta, una torre que en dèiem a Can Petit Piers, que més després va ser de l'Illa Mola, doncs tot ple de refugiats, que allò que deia, que van quedar ple de brutícia i nosaltres ho vam haver d'anar a netejar. Això sé que me'n recordo, que ja ho crec, que me'n recordo d'això.
per massa. I dels soldats italians? Sí, com es vol. I un, precisament, no sé si el va curar ell o què, del meu fill. El meu fill estava, encara ho porta, un degullat, el varen quasi bé degullat, que estava, tenia uns bonys, no bonys, que el coll que l'afogaven. Feia uns crits tremendos. I un soldat d'aquests fèiem la tertúlia, jo i els altres veïns i la dona, i el pobret que cridava. I el soldat va dir, què és aquest? Això què és crit? Li van dir, diu, me'l volen deixar veure. Va resultar que aquest noi era el fill d'uns farmacèutics de València. Després ens ho va explicar. I ens ho va dir, va pujar dalt, va mirar les medicines que li feien. Diu, me'l voleu deixar curar, em voleu deixar a mi? Fes. Diu, jo li vaig dir, Dic, medicines per dins, no. Sabràs, sabíem pas qui era, I medicines, diu, no. I llavors va dir, diu, aneu a buscar llet, però llet sèria, i li donava una injecció de llet i li treia sang. O sigui, primer li treia sang, després als 4 dies va estar curat. Per això et dic jo, que n'hi havia de molt bons. Almenys a nosaltres no ens va pas molestar mai. Els últims dies de la guerra se'n recorda? De quan la gent marxava cap a França? Oh, està clar que me'n recordo. L'últim dia els meus pares varen marxar cap a França. Sí. El meu pare va marxar cap a França. No hi havia d'haver marxat, perquè es va jugar la vida, i això que et deia, que jo vaig aprendre moltes experiències després de la guerra. El meu pare era un balader, no era res més, però estava ficat a dintre l'Aurora i de tot. Va marxar cap a França. Però els primers dies de la guerra es va jugar la vida portant 3 capellans, ell i un del comitè, que es jugaven al Palleco. Els va portar aquí dalt, quan parlàvem me'n recordava. Bueno, en fi, més enllà de Besora, cap a uns socs allà, que hi ha baixa una riera que va cap a la Farga de Can Bèbia. Es va portar allà amb una casa de pagès. Bueno, es va acabar la guerra. Entre aquests capellans, quan va arribar allà, no entre aquests 3 eren d'aquí a Torelló. Quan va arribar allà, hi havia el senyor Piques, que això ja ho saps. En Piques el coneixies, oi? Hi havia el senyor Piques. Bueno, van deixar els capellans allà i van marxar i allò ja va estar. Entre ells en van parlar, però va estar acabat. Ni jo en vaig saber mai res. Ni jo no vaig saber mai res. Bueno, s'acaba la guerra, El meu pare era a França. Jo vaig un dia, jo li escrivia al meu pare que podia tornar, que no li passaria res, perquè ja ho sabia jo, que no li passaria res, perquè hi havia el jutge d'aquí a Torelló que em havia dit que tornés, que estava net de tot. El meu germà li deia el contrari. El meu germà, per assumptes que no es poden explicar, li deia el contrari, que no vingués. Un dia va decidir venir. El vam anar a buscar a la Jonquera, comprens? Va venir, no va passar res. Però abans d'anar-lo a buscar,
Jo vaig haver de buscar papers, I vaig anar amb el senyor Piques, amb el que més podia. El meu oncle, el meu tio, era el jutge del poble. No ho era, però ho havia estat molts anys. Diria, perquè el jutge del poble era el sabater Florenci. Com que són gent morts, ja ho puc dir, comprens? Bueno, saps quina me'n va fotre el senyor Piques? Diu, carai, diu, sí, diu, em sembla que el conec, que el tinc present, aquest senyor Palou. Diu, ara, no, tu no. Diu, perquè no et veig mai a missa. Diu, faré els papers pel teu pare. Diu, no, tu no. Per tu no. Què et sembla, Diu, no et veig mai a missa. D'aquella feta vaig plegar d'anar a missa i no hi he anat mai més, et diré la veritat. Hi anava així, una mica, no cap d'això. Vaig plegar d'anar a missa i no hi he anat mai més. Però no em va gaire. El seu pare, abans no m'havia explicat que el seu pare era carlí? Que no m'havia dit que el seu pare era carlí? Ja t'ho he dit. Però ara em diu que anava a l'Aurora. Era carlí i anava a l'Aurora. No, l'Aurora no era formada quan ell era carlí. Quan anàvem a fer comèdia, allà a l'escenari de tot, comprens? Doncs el meu pare era el centre carlí. Però després van passar cosetes i va anar a l'Aurora. Però no. Era carlí. Sí. No sabria com dir-t'ho jo. Com jo. Però a l'Aurora hi anaven els anarquistes. De carlí anarquista hi ha un tros. Doncs en Piques em va fotre aquesta. Diu, no, tu no et veig mai a missa. Si no m'hi veia era perquè volia. No et veig mai a missa. Diu, ara el teu pare sí que me'n recordo. L'entrada dels nacionals? Sí, què? Com va anar, aquí a Torelló? Sí, mira, com va anar. Només et puc dir el que jo, Sí. Jo vivia al carrer de Sant Bartomeu, allà on és l'Arissa. Jo vivia allà. Bueno, ja sabíem que venien els nacionals, perquè ja se sabia això, comprens? La majoria estàvem espantats, la majoria dels homes, perquè qui més que menys amb una cosa, o per venjances, com ja t'ho vaig explicar. I això, més o menys, tothom estava collonit, tothom a dintre de les cases. I tot un plegat, jo estava allà i estava a la finestra. I pugen tots els del tercio. I hi havia l'Arturo Expatriat, que sigui allà on vulgui. Hi havia en Vasco. Hi havia 4 o 5 senyors d'aquests, a davant, saltant i ballant, que fins homes de 50 anys fotien consciència a veure com ballaven a davant d'això. Varen passar pel carrer de Sant Bartomeu, varen trencar no sé per on, per allà dalt, comprens? I això tot... Ah, no, una anècdota que pot dir. A baix de Calarissa hi havia un noi que, pobret, s'acabava de morir. Llavors aquell any tenia uns 18 anys, em sembla. Sí, però estava tan atropellat, que no em donaven ni 10 cèntims. Tot un plegat surt a fora al carrer, es fot a fora a picar de mans i saltar i ballar. Ja va estar curat. Vol dir que per no anar al front estava malalt ja dir que més no pogué. Una anècdota com una altra, Llavors, collons Ramon, deu ser qualsevol vagi al front. I el mateix, i va estar curat. Va anar a treballar i ja va estar. I els primers dies... L'anècdota que tinc jo, ja dic, jo estava dintre,
tancat com molts d'altres, perquè tots estaven, com que es deia que entraven a matar, es deia, que el Tèxtil entrava a matar arran i arreu, tots estàvem, tot el poble, tots els pobles que anaven estaven espantats. Sempre hi havia aquests quants, comprens? L'Ajuntament que havien format al davant i tot. Els primers dies que hi havia els nacionals per aquí, la tornada a la feina i això, com va anar, aquestes coses? Els primers dies que hi havia, tot el dia estaven fotent manifestacions, amb les boines roges i de tot, comprens? Però sí, eren els mateixos de sempre, comprens? I la majoria, com jo n'era un, estàvem espantats que deies qualsevol ens vindran a buscar. Que vostè tenia por de que el vinguessin a buscar? Sí, per això que deia que havia portat els llibres, comprens? Però no em van venir a buscar. Després va venir allò que t'explicava, el tio aquell, que em volia fer anar al camp de concentració, i va venir en Freixeda, i va venir en Tresserra, i em varen defensar fins al capdamunt, comprens? I no em vaig haver de moure mai de casa. Hi havia denúncies quan van arribar els nacionals? Si hi havia denúncies, tu diràs. Tu diràs, venjances, home. Mira, quan va esclatar la guerra, això que deia, hi van morir, matar aquells, que molts d'ells, si són 18, em sembla que eren 18 o 19, encara són al cementiri, no ja s'estan mai al cementiri de Sant Martí, que hi ha la placa allà, Doncs la majoria eren denúncies, venjances, comprens? La majoria, perquè jo no entenc els dos fills del veterinari, que eren nanos de 18 i 20 anys, que havien fet. Alguna de denúncia hi va haver-hi, comprens? Doncs al revés. Primer per la banda d'uns i primer per la banda dels altres. Jo no havia fet mal a ningú, al contrari. Perquè jo, això que et dic, que ens havien repartit els càrrecs a la Vítria, jo havia rebut molts favors, que em venia una persona i em deia, per favor, Palou, hi ha aquesta noia que no pot fer... Jo sempre procurava mitigar-ho. Dintre del que em tocava, que no era cap jefa jo, dintre del que em tocava allà amb l'ordre, sempre he mitigat tant com he pogut. Jo de raons no n'he volgut mai. No n'he volgut mai. Ni en vull. Ni en vull. No li van demanar mai que formés part de Falange? No, no. No m'ho van dir mai. No m'ho van dir mai. Tenia relació amb falangistes bons i de tot, però com a amistat, d'això que et dic jo, política estava esborrada. Estava esborrada perquè, cony, aquesta que et dic jo d'en Piques, em havia de fotre aquesta al cap de cony, vaig amb el capellà que era de Roca Prevera. El meu pare era sabater, i els sabaters tenien un d'això així, que un altre. Aquí hi havia el del Florenci, aquí hi havia el del seu fill, aquí hi havia el del meu pare i aquí hi havia el del capellà de Roca Prevera. Comprens? El meu pare se m'emportava cap allà i quan era l'hora d'anar al col·legi i tot això, marxava. Jo esperava allà. Arribava el capellà de Roca Prevera i em fotia estirada d'orella. Va, marxa d'aquí, segal de merda! Comprens? Em fotia una cosa al cul i jo havia de marxar. Quan jo tenia 10 i 12 anys, Amb aquí se m'acut anar a demanar els papers pel meu germà. El meu germà estava en un camp de concentració, amb el capellà de Roca Prevera. I saps què em diu? Diu, carai.
Diu, Aeroplà. Diu, em sembla que el conec, aquest Carlos Palou. Diu, ara els seus fills no en conec cap. Apa. Bueno, tot això ha influït molt a la meva vida. Desenganys que he tingut i cosetes així. I per això he viscut ara uns anys, que he viscut molt bé, perquè jo em vaig casar amb aviacat, amb la dona, amb aviacat fins al capdamunt. No veia pas cap més dona. Comprèn? Una. Segona, vàrem anar creixent, va arribar un moment, això que et dic jo, que jo a la Vitri em vaig guanyar la vida, vaig anar creixent, vaig anar estabilitzant, comprèn? Fins molts anys, millor dit, fins que es va morir la jove, que fa 10 anys. Fins a llavors va ser tota una bassa d'oli, comprèn? El seu pare va estar molt de temps a França? No, 7 anys. Sí, em sembla que eren uns 7 anys. I va fer de tot. I l'escrivien? Com es comunicaven amb ells? S'escrivien per carta? Jo sí, jo els escrivia força. Jo els hi deia, tal com estava la situació aquí a Espanya, els hi deia que podien venir, que no els passaria res. No els passaria res. Però el meu germà els deia al contrari. Què en trauràs d'això? I en acabat de la guerra aquí, hi havia guerra a Europa. Se sabia que hi havia guerra a Europa? Oh, està clar, ho sabia tothom. I se'n parlava? Ja ho crec, ja veuràs. Això que et dic, precisament, això que et dic jo, un altre que allà em va ajudar molt. Jo no sé tu com penses, ni ho vull saber, ni m'interessa. M'entens, No t'ho agafis malament. Quan va agafar la guerra, jo tenia un concepte que arribarien els russos aquí a Espanya i es posarien una mica d'ordre. No havíem de passar aquells anys que vàrem passar. I saps què feien els russos? S'emportaven l'oli, l'arròs i sabó cap a Rússia. En lloc de venir a portar soldats a posar l'ordre, ells feien això, perquè n'hi ha un meu amic, sí, és mort ja, que estava a l'estació, encarregat a l'estació, perquè en aquells anys no hi havia camions, estava encarregat, i a les nits passaven els trens carregats d'arròs i oli i de tot cap a Rússia. En lloc d'enviar soldats a dir a en Franco, bueno, has de passar per aquí, explotaven el poble espanyol. Això que dic jo, que després vaig tenir tantes decepcions que no he militat mai més enlloc, amb res, per res. Si un m'ha demanat un favor i he pogut, li he fet. Si no he pogut, també he tingut contratemps, comprens? Un contratemps. A més, he passat la vida bastant tranquil·la. Quan van entrar els nacionals, què va fer vostè amb el carnet del sindicat? Tinc de dir que no ho sé. No me'n recordo. Tal vegada el vaig cremar. No ho sé. No me'n recordo. Tinc de dir la veritat, Perquè no en recordo per res d'allò. No en recordo, no em vull recordar. Ja hem d'entendre. I amb els diners? Allò que uns diners van valdre i els altres no? Els diners, un altre te n'explicaré. Tot això queda aquí? Sí. Te n'explicaré. El dia 18 de novembre, ben clar, el dia 18 de novembre, jo baixava de Sant Pere amb un sac d'escaroles
que menjàvem escarola, que és molt més bona que menjar cols. Cuita, l'escarola. I no sé què més portava. Amb la bicicleta. Quan sóc allà al trencant de l'Illa Mola, baixant de Sant Vicent, em surten dos nanos jugant a futbol, a pilota, de baix, En els moments que jo passava per allà a la punta de la Cantarilla. I un nano d'aquells, només t'has de fixar, si jo anava gaire ràpid, que m'agafa pel manillard aquell nano, i jo caic, tinc la fatalitat de caure a dintre la cantarilla i em trenco la clavícula. Bueno, quan bombardejaven el carrer Pelaiu a Barcelona, m'estaven curant la clavícula. Allà amb llums d'espelmes, perquè bombardejaven el carrer, comprens? I allà em van curar molt bé. La veritat és llarg de dir el que va passar. Em van curar molt bé. Un dia, quan ja tornava, que hi havia d'anar-hi, a vegades d'això, el comitè d'aquí m'havia fet un paper per anar amb els camions, d'això que anaven i tornaven. Ara marxem dels bitllets en aquest moment, i havia d'anar a pujar al carrer Alibell. Saps, poder? No, bueno, al carrer Alibell, allà vora la plaça de Catalunya, carrer Alibell. I sí, em curen, comprens? Jo agafo els arreus i cap al carrer Alibell. I en aquell moment ja arriba un camió cap aquí a Torelló. En aquell camió hi anaven dos senyors, un farmacèutic d'aquí a Torelló i un contratista d'obres que quasi bé et pots pensar qui era. I ell diu, no pujaràs pas. Diu, goita, ja ve aquest senyor. Dic, coi, amb un camió carregat de grava. I no em van voler carregar. Amb els papers que em portava, Vaig haver de passar la nit allà al magatzem de la Cambra, al carrer Alibell, allà amb un racó em van fotre amb un pilot de sacs i esperar l'endemà d'un altre que em va carregar. Bueno, aquesta. Els bitllets, vaig quedar curat, comprens? Vaig presentar totes les factures, en el representant de la Germandat de Sant Isidro, que en dèiem aquí a Torelló. Està bé, bueno, ja vindré. I t'he dit el 18 de novembre que m'havien curat, Ara, fes-te pagues quants dies. Vaig passar 40 dies. Es va acabar la guerra. Aquell senyor, ve, es presenta a casa a cobrar el recibo del mes, comprenen? Recibo del mes, d'associat. I llavors em paga tots els gastos que jo li vaig presentar. Però em cobra el rebut de la Germandat amb calés d'en Franco. I em paga allò amb calés dels revolucionaris. És just, això? Una cosa que ja sabia que no valia res. La moneda aquella ja estava, I dic, home, vols dir que està bé, això? Diu, home, diu que m'ho han manat així, que te'n vaig dir. Dic, què? Els hi vaig aixecar la butxaca i dic, fot el Camp i la Germandat. Vol dir, quan es va acabar la guerra, jo tenia 7 pessetes en plata.
un duro en plata, que encara el tinc, i 2 pessetes. 2 pessetes no, que les tinc. Que em varen fer un anell pel bailet. Tot el que vaig tenir jo de moneda, perquè em sembla que hi havia 300 pessetes aquells dies, tot amb duros, jo tenia. Allà a Calarissa, una casa molt vella, hi havia una paret així gruixuda. Vaig fer un forat allà, un foradet, i amb una capseta ben posada els vaig ficar allà dintre. Que encara que hi hagués anat tothom, perquè hi vaig fotre oli a sobre i de tot, no els haurien pas trobat. La dona va començar, ai, pobres de nosaltres, ai, si ens venen a fer els registres i ens ho traiem, ai. Va començar de fer rebombori aquí, van portar 2 tonelades de llenya, destapo allò i ho vaig pagar tot amb aquells cèntims. Collons, aquell home sí, va dir que devia dir que aquest tropo no sap el que fa. Comprèn? I no va quedar ni un cèntim. De bo no va quedar ni un cèntim. Jo amb la guerra vaig tenir sort que et deia, allò que dèiem darrere, del tabaco. El tabaco, anaves amb un puesto, i sabó, perquè vàrem estar molt de sort, nosaltres. Nosaltres teníem un mig familiar, a Barcelona, que era l'encarregat del sabó Lagarto. I venien unes barres així llargues de sabó. No eren pastilles com venen ara, no? Barres. Podeu saber això. Bueno, venien barres així. I el cunyat va dir, aquell senyor va escriure en el cunyat i va dir, proveieu de sabó, diu, perquè les passareu magres. Ja en teníem mitja caixa i en vàrem comprar una altra caixa. I amb el sabó, la dona va haver de plegar d'anar a rentar el safreig. Rentàvem sabó i ningú més. Ningú més rentava sabó, només ella. I poca vergonya, tot l'estret, això va haver de plegar. I tot era, jo la llenya la vaig pagar tota amb calés en plata. I vàrem quedar sense res. Només els bitllets que ens donaven, te'n donaven un feix així, que quan no venia pas una mica. Què més vols encara? I en acabat de la guerra va passar gana? Ja t'ho dic, fins a cert punt... En acabat, no durant, després. Fins a cert punt, sí. Però, com que teníem... Primer en la canalla, la veritat. Perquè ja dic, eren tots 2 petits, L'un tenia 3 anys, 4, i l'altre en tenia 6. Només tenien ganes de menjar, comprens? Sí. Jo els em vaig preocupar sempre. Va durar una temporada, això durant la guerra, que jo em llevava a 4:45 del matí, encara era fosc. I allò que et deia que tenia un trosset de terra, anava allà a treballar al camp. A les 8, 7:15, em posava a treballar a la Vitri, a l'hora de tots. I al vespre me n'anava amb un tal Torredà, l'avi d'aquí dalt, tal Torredor, a fer 2 hores extres. O sigui, que plegava de la Vitri, de mecànic, plegava de la Vitri, feia un mossec, a vegades anava tot menjant, i anava a fer 2 hores o 2 i mitja, segons com estava la feina, a Can Torredà, per portar menjar per la canalla. Va durar molt temps que jo treballava 12 i 14 hores. Vol dir que això que repeteixo, n'he passat de molt bones i de molt dolentes. He treballat molt, la veritat. He treballat molt, comprens? Perquè a la Vitri també, mira,
Jo, la Vitri va durar una altra temporada, que jo em posava a treballar a les 5 del matí a la Vitri, com els altres, com els del forn dels casquillos. Anava a buscar la clau allà i tot, posava a treballar a les 5 del matí, Que si te digués el per què, quasi bé no t'ho creuria, perquè els primers taps d'alumini que es varen fer aquí a Torelló, vaig fer jo els motllos, que varen anar, eren a la metal·lúrgia, aquells taps. Doncs posava a treballar, esmorzava a 7:15 i a les 8 enganxava com els altres treballadors, fins a les 6 del vespre. He treballat moltes hores, I el que em fot, que se m'ha recompensat d'aquesta manera. Jo ara sóc catalogat, com a pobre, perquè jo cobro 580 euros cada mes. Parli'm de l'aiguat. Com va viure l'aiguat? O sigui, com vols que vingués. Va ploure, plovia molt, i ningú pensava res. Bueno, el carrer dels Brunellets ja van marxar de casa, però hi van tornar. La dita, Jo no, perquè vivia aquí al carrer Nou, al número 100, llavors. Sí, havia plogut molt. La dita és que baixaven arbres així grossos de la muntanya de Bellmunt, que encara es coneix l'esllavissada. I algun d'ells, allà als Tres Ponts, en lloc de baixar així, es van travessar. Varen formar una presa. Això és la veritat, això és verídic, Van formar una presa. Està clar. La presa aquella va anar emmagatzemant aigua perquè baixava per la carretera de Sant Pere l'aigua, No era pas una broma. Va arribar un moment que no va resistir. Va trencar i va ser quan va baixar l'aigua de cop. Que l'aigua va arribar aquí a Campiatge, al carrer de Sant Miquel. L'aigua va arribar aquí al carrer de Sant Miquel. Jo en aquells dies tenia la dona que havia tingut el garrotillo, malalta, comprèn? I vàrem sortir a veure a les 2 de la nit, a veure això, però no vàrem veure res més. Se'n vàrem tornar a casa i va estar arreglat. Vàrem venir a casa gent allà a portar coses. I cony, és que no, jo ja voldria marxar, Ja acabem, ara acabem. Escolta, Can Florència Ullastre, hi havia una merceria. I com que Can Florència, repeteixo, hi havia molta amistat perquè hi treballava el pare, Jo vaig baixar i hi havia 1,5 metres de fang, almenys. I em vaig ficar pel fang a dintre la finestra, a dintre la casa, comprens? A mirar si hi havia res que es pogués aprofitar. I els hi vaig dir el què. I entre aquestes coses, vaig treure 10 o 12 paraigües, o 15. Els vaig treure allà fora. I la veia, la Dolores, em va dir, emporta-te'ls a casa teva i els estens allà i després ja en parlarem. Saps què va passar? Que va resultar que era un lladre. I van haver que van dir, goita, aquest ja s'ha aprofitat. Males llengues, i pobre de mi, ja et dic jo, sí, que després em van dir que havia comès una imprudència. Perquè això, dic, hi havia 1,5 metres, així. I havia trencat el vidre. Per entrar, vaig haver de trencar el vidre. Si a la que entro aquell vidre baixa, em parteix pel mig. I encara vaig haver de passar per això. I la fàbrica de la Vitri? Especialitat, el Vitri.
ben ple de fang a dintre. No arribava al metro, però poc se'n faltava. I els següents dies què van haver de fer? Sí, netejar. Allà tots els treballadors, els uns a treure fang cap al carrer, els altres ja fregant les màquines perquè engraçar-les ben engraçades, que no es rovellessin, fins que va estar tot net. Quan va estar tot net vàrem tornar a engegar. Cap allà, l'any 47, en Franco va fer un referèndum. Va fer anar a votar, se'n recorda? Franco, un referèndum? No. No me'n recordo d'això. Què li sembla que estiguem aquí xerrant d'aquella època? Oh, sí, bé. Francament, jo em pensava que era una altra cosa, però no m'ha pas desagradat. A mi també m'agrada. Ara, que no ho publiqueu en cap diari. Comprèn? No, ja m'agrada. M'agrada perquè puc explicar coses que m'han passat. I me n'han passat tantes, ja ho veus, t'ho vaig explicar. Me n'han passat bones i dolentes. Fins que va arribar l'hora de la dona i hem estat 69 anys junts. Vàrem portar 69 anys de matrimoni, Ell em va estimar sempre. Jo també, la veritat, perquè, com us he dit, em vaig quedar embabiacat fins al capdamunt. Què? Molt bé, ho deixem aquí? Deixem-ho aquí, I si, escolta, si te'n falta cap, ara hi ets a temps. Si te'n falta cap, ara hi ets a temps. Ai, sí, una cosa. Que quan m'explicava que el seu pare es van portar 3 capellans... Ah, sí. Què m'ha dit? Amb qui m'ha dit que ho va fer-ho? Que anava amb un del comitè. Qui era aquest, del comitè? Batista. En Batista Bort. Batista Bort. Era amic del seu pare, en Batista? Carai, ja ho crec. Era amic. Allà ho eren tots. Però aquest en Batista ja se'n va anar a França. Sí, va anar a França i va tornar, que és el pare d'en Bossé, no en Bossé, de l'Hivert, aquell del carrer de Sant Bartomeu, era el seu pare. Va anar a França, va tornar quan va voler, i no li va passar mai res. Molt bé, ho deixem aquí? Ara li trec. No, treu-me això per això. Ara li trec. És que no m'ho vull pas emportar.